hi ha la possibilitat, perquè havíem inclús parlat amb especialistes en el cuidado de lleons del Zoo de Barcelona, que ens van recomanar que en cas que hi hagués un lleó que havia sigut criat en cautivitat a la natura, aquest animal tenia que anar a buscar menjar a algun puesto, perquè hi estaria molt espantat i que el més fàcil era que si existia, perquè no teníem ningú la seguretat, tornés on tenia que anar. I a partir d'aquí ve tot l'operatiu, aleshores vostès ja detecten que per les petges no és un lleó, i ho avisa el que dirigeix l'operació en aquest programa el dimarts al matí, i efectivament aleshores a la nit és quan s'abat aquest gos, com ja vàrem explicar en aquest programa. Va ser el dia següent. La segona nit de dispositiu. La primera el vam veure, però el vam deixar escapar perquè podria ser que n'hi hagués un sol animal. L'element de la polèmica. Si hagués estat de debò una lleona, vostès no l'haguessin disparat a mort. Si hagués estat una lleona, primer haguéssim intentat la captura en viu, i si no hagués sigut possible la captura en viu, ho haguéssim disparat a la lleona. Teníem una autorització signada a la directora general que ens habilitava per fer aquesta operació. És un animal que comporta un risc per les persones, i el primer i la prioritat és garantir la seguretat de les persones, sigui una lleona o sigui un gos. En el cas d'una lleona, evident. En el cas d'un gos, fins que no vam veure l'animal i vam comprovar que es tractava d'un animal potencialment perillós, i no perquè ho creéssim, sinó perquè s'ajustava a un patró que diu que contempla el decret, és un real decret estatal que determina quines són les condicions per les característiques que ha de tenir un gos perquè pugui ser considerat un gos perillós. Nosaltres, de les 8 característiques físiques que descriu aquest decret, aquest gos compleix 7. És un dogo, com s'ha dit? No, és una barreja entre un gos de pressa i un pastor alemany. Per tant, vostès l'abaten a trets perquè de les 8 característiques que determina un reial decret, aquest gos víctima en compleix 7. Aquest gos en compleix 7, però és que és l'única referència que tenim objectiva per determinar que un gos és potencialment perillós, com una guia per determinar, sense un examen veterinari, perquè caldria un examen veterinari si aquest gos no reunís aquestes condicions, llavors sí que caldria un informe veterinari que digués que el gos és agressiu. Però si reuneix aquestes característiques, aquest decret determina que aquest gos és potencialment perillós. No només això, nosaltres teníem antecedents a la zona, des de finals de l'any passat i principis d'aquest any, d'atacs de gossos arramats de la zona. Hi ha 2 atacs de gossos arramats a la zona, arramats d'ovelles, i havien trobat 5 cadàvers de cabra hispànica amb senyals d'haver estat atacats per gossos silvestrats. L'advocada de la Fundació Altarriba deia que vostès en cap moment no van complir l'acord de conveni i els protocols establerts amb les associacions animalistes. Miri, nosaltres, la llei de protecció dels animals, a l'article 19, contempla que en el cas que hi hagin gossos asilvestrats i que s'hagi provat la captura en viu d'aquests gossos, que recordo és una competència municipal, no és una competència ni del Departament de Medi Ambient ni del cos d'agents rurals, en el cas que s'hagi provat i no s'hagi pogut assolir la captura d'aquests gossos, prèvia autorització del Departament de Medi Ambient, es pot utilitzar les armes de foc. Clar que poden. No, sí, poden. Deixi'm dir-li alguna cosa. I després hi ha un altre decret de la Generalitat que regula els mètodes d'eutanàsia d'animals domèstics i també reconeix que en els casos en què es tracti d'animals perillosos per les persones o que poden portar conseqüències per la probabilitat de les persones que poden causar perjudicis, es pot fer ús d'armes de foc. Ara bé, nosaltres havíem rebut al mes de febrer sol·licitud dels ajuntaments afectats, concretament Roquetes, Mas de Barberans i la Sénia, per actuar en aquest sentit. Molt bé. Una última pregunta, perquè hem d'acabar el programa, estem fora de temps. Senyor Mur, vostè està del tot tranquil amb vostè mateix, sabent que vostè ha complert estrictament el que diu la llei? Jo estic absolutament segur que vam complir
el que diu la llei i estic absolutament segur que vam fer el que tenien que fer per garantir la seguretat de les persones. Molt bé, doncs a partir d'aquí caldrà revisar, en tot cas, els protocols d'acord amb la denúncia de les altres parts. Al contrari, havien complert també la llei. Ara nosaltres tanquem el programa perquè avui ens hem passat... Això no ho pots dir així després del que t'acaba de dir. El van matar perquè van voler. L'he escoltat atentament i el van matar perquè van voler. Podien haver-li tirat uns dards, podien haver estat col·laborant amb entitats animalistes, podien haver-li salvat la vida i no van voler. Et diu que no. No van voler, van anar pel dret. Matat i fora. Podien haver-li tirat dards o no. Un dard anestèsic. Perdoni, he parlat amb 5 veterinaris diferents. Fins i tot un porc senglar en 3 minuts està absolutament cau. Per via intravenosa. Perdoni-me, escolti-me. Podien haver salvat l'animal, que a més no era ni violent, que anava a buscar menjar pollastres morts que estaven en una granja, que tenia dret a una segona oportunitat, i el coordini amb les entitats animalistes, que es van oferir i no van voler vostès. Haguessin pogut salvar aquest animal. El van matar. Han complert la llei, sí, però no ho han fet bé. Per tant, si han complert la llei, ho han fet bé. No són il·legals, però són il·lícits. No és il·legal, però és il·lícit. No, perdona. Això és una altra qüestió. Jo no he dit mai que fossin il·legals. No, doncs si han complert la llei, perdona. I també haguessin complert la llei no matant-lo. Pilar, I haguessin complert la llei no matant-lo. Si han complert la llei... No em serveix aquesta així. Si han complert la llei, et pot no agradar la llei, però el problema hi és un altre. Perdona, la llei també permet dormir-lo. Van optar per la via expeditiva. Si escoltessis... Van optar per matar aquest pobre animal. L'he escoltat atentament. No. I no m'ha convençut gens, al contrari. Això és una altra cosa. Al contrari, no crec que hagi convençut a cap entitat animalista. És que no he entrat a les qüestions tècniques. Si vol, li puc debatre. No, perquè les qüestions tècniques ja les parlen entre vostès. Parlin amb les entitats animalistes i coordinin-se. Sí, van ser oportuns els xiulets de Zapatero durant